Espero que els meus amics siguin feliços i m'ho passi bé. Espero que aquest any és en les matemàtiques, les taules de multiplicar més i dividir una miqueta més i els problemes de matemàtiques. Espero que treure bones notes jo i els meus companys per passar quart i que els meus companys i jo tinguem pau. El que espero d'aquest curs és fer molts amics, millorar mates, millorar anglès i millorar la lletra. Espero fer totes les coses bé i que tots siguem feliços. Espero d'aquest curs és aprendre més mates, ajudar que tinguin amics i que m'aprengui les taules de multiplicar. Espero que els nens i nenes de tercer A ajudin els altres i no perdin i passar-ho molt i molt bé. Aquest curs és millorar anglès, mèdic, matemàtiques i dibuixar. Jo espero d'aquest curs passar-m'ho molt bé i fer moltes coses guais i que em feliciti moltes vegades i passar-m'ho molt bé. Aquest curs és fer més amics, escriure més bé, treballar en equip i saber les taules de multiplicar. Espero que tot surti bé i passar-ho bé amb en Xavi i amb els meus companys i companyes de classe. També espero treure bones notes i sobretot disfrutar. Espero d'aquest curs aprendre les taules de multiplicar de memòria, saber escriure a l'ordinador i fer servir el correu electrònic. Espero jugar molt amb els meus amics i m'agradaria aprendre de tot. L'espero d'aquest curs és aprendre totes les taules de multiplicar de memòria i les mates. Espero que jo i els meus companys treguem bones notes i que siguem feliços i que no ens deixem sols d'un a l'altre. Aquest curs aprendrem moltes coses i també fer molts amics, jugar amb els amics, amb els meus amics i ajudar els amics. Espero divertir-me molt i aprendre molt. M'agrada el meu professor Xavi perquè és molt bo. Espero treure bones notes. Aquest curs és fer saber millor les taules de multiplicar, saber dividir, fer millor educació física i saber millor anglès. Espero que el curs vagi bé i també espero que tots siguin feliços. Espero d'aquest curs és fer millor els problemes, millorar les taules de multiplicar, fer educació física i dividir. Espero aquest curs que aprengui molt. Aquest curs és saber-me totes les taules de multiplicar i millorar la lletra. També haig de millorar la lectura. Espero que tercer em vagi bé i que jugui molt amb els meus amics. Aquest curs és millorar la lletra, jugar amb els meus amics, fer moltes mates i estimar-me a mi. Jo espero que no m'enfadi amb ningú i que m'ho passi molt bé. Espero d'aquest curs és aprendre més mates, ajudar que tinguin amics i que m'aprengui les taules de multiplicar. Espero plàstica, escriure i educació
física.